El pare abat de Montserrat, Manel Gasc, va rebre aquest divendres 18 de novembre un grup d'empresaris de Catalunya encapçalats pel president de Grup Taelus de Comunicació, Ferran Daban. Van visitar l'abadia i van celebrar un fòrum empresarial on van parlar de temes d'actualitat i van destacar el Miliarum, que se celebrarà el 2025 i que són els 1.000 anys d'existència de l'arribada dels benedictins a la Muntanya Santa. Una interessant visita que va posar el focus en el dia a dia de l'abadia de Montserrat i en el seu entorn. L'any 1025, l'abat Oliva, bisbe de Vic i abat de Ripoll, va fundar el monestir de Santa Maria de Montserrat. El 2025, doncs, se celebra el mil·lenari. La fundació que s'ha creat ha d'ajudar a fer de Montserrat el que l'actual comunitat vol que sigui en el futur, perquè pugui continuar la missió de servei a l'Església catalana. Promocionar, fomentar i mantenir tots aquells valors més propis del monestir i del santuari, com els espirituals, els socials, els culturals i els ecològics, en benefici de les persones o entitats, com pelegrins i visitants, que han de ser ben atesos, tant espiritualment com materialment.